Fa 25 anys que va marxar de vacances. Aquesta frase és molt coneguda i marxar de vacances és sinònim d'Ovidi Montllor. Avui tinc convidat, el nostre convidat és el Jordi Tormo, doctor en geografia, escritor i moltes més coses, eh, Jordi? Sí. I un gran coneixedor de la persona, del personatge d'Ovidi Montllor. No? Per això vull que vingués esto així, perquè ahí damunt de la taula tenim un llibre, un obrer de la paraula. M'agrada molt el nom, perquè ell era molt... Pues, un treballador de la paraula, les exprimia les paraules, no? Sí, sí, el títol del llibre ve no només per la vessant de l'Ovidi de cantant, sinó que també va utilitzar la paraula per expressar-se en el cinema, en el teatre i en la poesia. I era, diguem que, ese concepte, no? La paraula que unia tota la seva obra. 25 anys des de que va marxar de vacances. Això ho va posar ell, ho va dir, me'n vas de vacances, no? Esta frase, quan la sentim, vull dir, m'he mort, però me'n vas de vacances. Ho dia fa poc també la seva amiga Isabel Clara Simó, que també se'n va anar de vacances. Qui era l'Ovidi? Conta-mos. Pues l'Ovidi era un creador polièdric, val? Que es va expressar a través de com parlàvem, no? De la cançó, del cinema, del teatre i de la poesia. Per a mi ha sigut un treballador de la cultura, perquè es va enfrontar a la seva tasca en l'àmbit de la cultura com si fos un treball, val? Com d'aquella persona que es dedica... L'Ovidi feia 12 hores a les fàbriques tèxtils d'Alcoi i quan es dedica a la cultura li dedica 12 hores del seu temps a fer cultura. I després, com tu comentaves, és una persona que ens va sentenciar a moltes frases. Una d'elles és la de les vacances i una altra és no me'n vaig, sóc qui torna. I és una persona que sempre estarà tornant perquè el seu llegat és el que és immens i avui en dia se l'estima, jo crec, que més que mai. S'estima ara més que abans o igual? Bueno, en el cas de l'Ovidi, el que ha passat, que a mi em va ser supercuriós i segurament el més interessant, és que després d'estos 25 anys de vacances, no, que du l'Ovidi, que es va deixar i que resta la seva obra amb nosaltres, hi ha molta gent, que també és el meu cas, que no el van conèixer en vida, que no van conèixer la seva obra, que després l'hem vam anar descobert, l'hem descobert. I sobretot generació de gent, de músics, d'escriptors, de poetes superjoves, que ronden... 20 anys, sí. La meitat del que tenim tu i jo ara. Que... Bueno, no digam la edat, no digam la edat, però sí, estem por ahí, por ahí. Que si tu i jo ja no vam tenir la oportunitat de conèixer-lo, no? La seva obra profundament, la gent d'ara és que ni això, no? I l'han recuperat i el... I va morir en 95. Tu i jo som més o menys de la mateixa quinta, de la mateixa edat, però clar, en 95 nosaltres som molt xicotets, no podíem estar ahí pues, escoltant-los, anant a un recital seu, a un concert, veient alguna de les pel·lícules, o sigui, també en funció també de la família o de la corrent que tingués, però sí que és veritat que per aquells anys ell en vida era un poc desconegut per al nostre entorn, no? Clar, en l'Ovidi bueno, li afecten determinades coses, no? Per exemple, la indústria dels cantautors en català en els anys 80 cau en picat i l'Ovidi, com altres cantautors, deixa de publicar discos i no és perquè no volguera i no cantara, sinó perquè el seu sector en concret de la cançó havia caigut, no? Per tant, les nostres generacions no coneixen discos d'Ovidi a partir dels 80 perquè és que no es fa, perquè no pot fer-los, no? Mm-hmm. Sí que durant aquests anys sí que continua fent televisió, i fa televisió i cinema, i bueno, participa en pel·lis que són mítiques del cinema espanyol, ¿vale? Estic pensant en Amanece que no es poco, per exemple, o altres tantes que ha fet de protagonista i alguns en papers secundaris. Sí, en quantes pel·lícules va participar? En quasi 50, no? Sí, en vora 45 pel·lis va fer. Tu com el descobrisses? Pues mira, jo el descobrís que a l'Ovidi, el descobrís de major, no? Però ja de que comentava, no? I la seva primera vez en que conec és la de cantant, i entrava en un personatge meravellós, no? A l'hora de fer cançó, i després vaig descobrint les altres vessants de l'Ovidi, la de... En primer lloc, com diria, la de cantant, però també la d'actor, de cine. També descobris que va fer teatre, i un dia em plantege, bueno, pues, m'agradaria saber més d'ell, no? I va ser quan
pensant que darrere d'aquest escriptor de paraules, de cançons, podia haver un gran poeta també, vaig començar a aprofundir si realment era aixina. I un dia em vaig trobar una entrevista que li van fer en els anys 70, en els 75 en concret, que ella anunciava que anava a publicar un llibre de poemes que es deia Millor boig que viu, que el pròleg que anava a fer-lo Vicent Andrés Estellés, i vaig dir, ostres, doncs hi ha un indici, no? I va ser quan vaig anar al Mas del Sopalmo, a casa de Toni Miró, on està part del seu llegat, del seu arxiu de l'Ovidi, pensant, bueno, vaig a veure si existís obra poètica de l'Ovidi. I em vaig trobar aquest manuscrit, no? Dic, ostres, doncs és de veres, no, allò que deia en l'entrevista. I a partir d'aquest manuscrit em vaig trobar molts poemaris, no? I a més l'Ovidi escrivia poesia com ho fa un poeta. ¿Vale? Escrivia poemaris amb títol, introducció, el cos... ¿Vale? Que no eren així de poemes sols. Clar, la seva obra poètica té de tot, ¿vale? Però té poemaris. És a dir, té com 5 o 6 poemaris que resten inèdits i que seria una sort que algun dia es publicaren. Per què no es va publicar quan ell estava en vida? Per alguna raó? Perquè... Mira, l'Ovidi publica dos llibres. Un d'ells es diu Poemes i cançons, que és una recopilació de seus textos de cançons i de poemes que ha cantat d'altres poetes. I sí que publica un poemari que es diu Dels 40 estan, que és una edició molt limitada de 250 exemplars, que és superdifícil de trobar avui en dia. I jo crec que el que li va passar a l'Ovidi és que, bueno, en este país no sabem molt ben per què, o eres cantant, o eres actor, o eres escriptor, no? Però és quan eres una figura polièdrica com la seua, que fas tantes coses al mateix temps, com que no el sabem etiquetar, o la indústria no t'etiqueta només com en un d'aquests aspectes. Val? Per això jo crec que li va costar tant publicar. Tu eres cantant, dedicat a cantar, perquè el llibre no anem a publicar, o no anem a donar-te facilitats, no? Clar, jo crec que podia anar un poc per ahí, perquè a més jo ho deia en vida, no? Quan allò que comentàvem, no? Que che, ja no cante, com que no cante? Si el que passa és que no em criden per a cantar, si jo vull cantar, mentre no em criden per a cantar, vaig a fer cine, no? per a poder-me expressar i també per a poder sobreviure. I bueno, ell va anar compaginant totes aquestes vessants de la cultura i deixant-nos ixe llegat. Has nomenat a Estellés, que li anava a fer el pròleg d'ixe llibre. Gran amic d'ell, no? Sí, jo crec que entre ells dos són dos figures complementàries i al mateix temps que es duien molt bé, no? I que compartien moltes coses en comú. Els dos venen de famílies treballadores, de famílies que són d'esquerres. Els dos venen d'un poble i com és Alcoi en el cas de l'Ovidi, com és Burjassot en el cas d'Estellers, i els dos arriben a València, no? I a partir d'ahí comencen a descobrir i anar creixent com a creadors. I entre ells dos, diguem que d'alguna forma Ovidi fa que la figura d'Estellers siga molt reconeguda, perquè Estellés era un poeta que es dedicava al periodisme i escrivia pues ja pel gust d'escriure-la. Però és l'Ovidi qui, agafant els seus poemes i cantant-los i duent-los en directe als recitals, fa que la seva obra arribi a moltíssima gent. Inclús ells dos fan una gira, que a Sant Alcoi va haver un concert en el Teatre Circo, en el qual compartien cartell. Era primer Estellés ixia i recitava poemes i després l'Ovidi feia el seu recital de cançó. I això va permetre que en un moment donat pues Estellés poguera llegir els seus poemes davant de 2.000 persones. No? Però ell deia que era un poeta sedentari, de treballar en casa, i que l'Ovidi li va donar l'oportunitat de poder mostrar la seva obra a una societat majoritària, entre cometes. Clar, perquè a veure, en els recitals d'Ovidi podien haver perfectament 2.000 persones, com acabes de dir. Era molta gent la que anava darrere de la seva música, dels seus textos, no? Sí, jo crec que bueno, l'Ovidi ha fet concerts de tots els tipus, de tots els tamanys, però mai es va negar a cantar, inclús era per una causa justa ni cobrava els recitals, i això és molt, molt d'admirar de la seva trajectòria, perquè el que confirma un poc quina era la seva integritat com a persona. Per escriure el llibre m'has dit que has estat en el Mas de Sopalmo, no sé si ho acaba de pronunciar bé, en casa d'Antoni Miró, gran amic d'ell. Hauràs entrevistat, hauràs parlat amb moltíssima gent. Què has descobert parlant amb tots els seus amics i tot el seu voltant? Pues mira, lo primer és com la gent se l'estima. Si la gent que l'hem pogut conèixer una vegada traspassat l'Ovidi se l'estimem tant com a creador, la gent que el va conèixer és algo
Increïble, no? Tots parlen bé de l'Ovidi, no? No trobaràs paraules dolentes d'ell. I després em va sorprendre molt el seu sentit de l'humor. És que feia coses que a mi em pareixen magnífiques, no? I t'encontraré una que a més està en el llibre, que ell quan s'anava de viatge s'enviava postals a si mateix, des de París, des de Moscou, i enviant-se missatges, no? En el llibre en concret hi ha una que s'envia des de París el dia que ell fa un recital en el Teatre Olímpia de París, que a més per ahir és un concert especial perquè l'acompanya Maria del Mar Bonet i va estrellar amb ell també en aquest viatge. I s'envia una postal des de París dient a si mateix: "Nano, desitja'm sort", no? I dius: "Hòstia, que guai", no? I jo me l'imagino tornant a sa casa, després del viatge de París, d'haver fet el concert, obrint la bústia... I trobant-se allà la postal, no? Que s'havia enviat i rient-se, no? I dius: "Ostres, quin sentit de l'humor més guai que tenia amb ell mateix i amb la resta de la gent". Però així la primera imatge sempre pareix una persona tímida, pareix una persona així molt... apaga no, però era com molt retregut davant de la gent, no? Però... Sí, mira, això és una cosa que en deia molta gent, no? Que el va conèixer. Com des de la seva introspecció, però d'alguna forma, val? Podia aparèixer sec, d'alguna forma, molt determinant, i que, en canvi, quan muntava l'escenari, l'omplia, no? I era: "Ostres, no? L'Ovidi, no? Que és tan reservat", i després quina capacitat té de comunicar damunt d'un escenari. Això perquè sabia diferenciar la part més íntima, més personal, que la part més professional, més de l'artista, de sí. cantant. No? Clar, i a més, com, bueno, l'Ovidi arriba a la cançó després d'haver fet teatre. És a dir, ja té unes dots de posicionament damunt de l'escenari, no? Sap com s'ha de moure, com s'ha d'expressar, i això fa que hi hagi molta comunicació amb el seu públic. Un públic que l'ha volgut molt, també ha tingut molts detractors, però és perquè jo crec que en les seues lletres parlava de la vida que ell volia, que li agradava, no? I crític, era molt crític, n'hi ha que dir-ho així, no? Sí, l'Ovidi, diguem, a més, si fas un recorregut per les seues lletres, les seues cançons, des de les primeres fins les darreres que publica, no? Hi ha com un toc de mala llet que va increciendo en les seues lletres. A mi m'agrada dir que l'Ovidi és l'autèntic cantant de classe, val? En el sentit de que hi ha molts dels cantautors de la nova cançó, val? Que, bueno, que venen de famílies benestants, que han passat per la universitat i que s'hi dediquen a la cançó. Però l'Ovidi no, l'Ovidi ve, com comentàvem, de fer 12 hores en les fàbriques del tèxtil, de compaginar ser perruquer, treballar amb son tio arreglant radiadors. És a dir, quan s'expressa i expressa la seva realitat del seu dia a dia, és ixa. I per això les seues cançons han estat sempre reivindicatives. I per això hi ha gent que puga no sentir-se d'alguna forma identificat i que d'alguna forma també li hagi s'hagi oposat, no? A aquesta forma d'entendre... Li hagi molestat un poc que li diguin les coses a voltes clares, no? Com ha pogut passar en alguns moments polítics de la Comunitat Valenciana o d'ací d'Alcoi, perquè va estar... Ara crec que està un poc més reconegut, està més... ja té... Ací d'Alcoi ja tenim un carrer, tenim una escultura, però era un moment que era com... No, l'Ovidi... Ja no en Alcoi, sinó en la Comunitat Valenciana. Sí, va ser una figura silenciada i que s'ha recuperat sobretot els darrers anys i com comentàvem, no? El més interessant és que l'ha recuperat la gent jove. Sí, la gent jove que sabia qui era, què és el que feia i què és el que cantava, que com tu ho dius, ve d'una família treballadora, vale? I des de baix pots criticar perquè ho has viscut tot, no? És així. Complís ara 25 anys. En els 20 anys van haver molts homenatges. Estava parlant d'aquest carrer, d'aquesta gran escultura. Quants metres té? 4 metres d'alçada? Sí, vora 5. Vora 5 metres, sí, que li va fer el seu amic Antoni Miró. Ara falten algunes cosetes, falta algun reconeixement més? Veus tu ara que els 25 pareix que siguin més importants que els 20, no? Yeah. Però entonces va ser com tot molt important i ara com està més apagat. Clar, mira, l'Ovidi en l'any 94 ja se li fan, jo crec que, tres homenatges molt destacats. Val? El primer és que la Generalitat Valenciana li dona l'alta distinció de la Generalitat, que és el premi més elevat que pot donar-te l'administració valenciana. L'Ajuntament d'Alcoi li donarà la medalla d'or. I, a més, en el Teatre Calderón, en el novembre del 94, els amics de la cançó li reten un homenatge. Val? L'Ovidi en aquells temps ho vivia, diguem que amb certa amargura i amb molt de gust, no? Amb certa amargura perquè sabia que estava malalt i que, malauradament, al final anava a arribar-li.
i amb molt de gust perquè el seu poble, el seu ajuntament i els seus amics l'homenatjaven, no? Diguem que després sí que hi ha com un silenci en la recuperació de la memòria de l'Ovidi, arriba el 10è aniversari i es fan coses, però com tu bé comentaves, en el 20è aniversari hi ha com una explosió, no? I aquesta explosió no és només en Alcoi o en el territori valencià, sinó que en tota Catalunya hi van haver moltíssims d'homenatges. Jo vaig participar amb el llibre en molts d'ells, que deixo que el telèfon per a presentar el llibre, no? I ahí em vaig donar compte, no, com d'estimada era la figura de l'Ovidi. En Alcoi, bueno, has destacat la seva empremta, no? que a més en el seu barri, en el lloc on va néixer, no? Que això m'ho deia una vegada el Javier, el germà de l'Ovidi, de ostres, és que a més mola, no? Perquè és el carrer on el meu germà jugava de xicotet, no? Això de segur que li haguera agradat. I jo crec que més enllà de que enguany se li facin homenatges, jo crec que lo realment destacat o destacable és que permanega viva la figura de l'Ovidi. Avui en guany se li van a fer homenatges, però això és el que no ha de deixar de passar mai, no? Que es puguen reeditar els seus discos, que puguen aparèixer noves coses de l'Ovidi, com parlem de l'obra de la poètica, que es pugui apropar la seva figura als instituts, val? Que vagi fent-se més popular de lo que és la seva obra. Sí, sempre tinc una sensació que, per exemple, en Barcelona, on va estar vivint, on va morir també, allí se reconeix molt. És una figura que diu, és d'Alcoi, l'Ovidi és d'Alcoi, l'Ovidi era molt gran, i és com, sí, per aquestes zones sí, l'Ovidi és d'Alcoi, però clar, això també, menys. Sí, també passa amb quan tu eres d'un lloc, no? Com que eres, bueno, eres de casa, no? I això té la seva vessant positiva i la seva vessant, no vaig dir negativa, no? però diferenciada, no? I perquè a més l'Ovidi, bueno, mai va trencar el lligam en Alcoi, tot i que vivia a Barcelona i treballava també molt en Madrid per tema de teatre i de cinema, tots els anys venia, tots els anys hi havia estats de l'Ovidi, val? I ese vincle fa que també nosaltres l'estimem com una persona que no va perdre mai els seus orígens i la seva identitat. Ja, perquè encara que visquen en Barcelona, ell tenia molt clar que era d'Alcoi i que volia vindre a Alcoi. I crec que els dos únics llocs que al final de la seva vida en el que estava més tranquil, no? Sí, hi havia alguna cosa així com que l'únic lloc on se sentia a gust fora de Barcelona era Alcoi i que l'únic lloc on se sentia a gust fora d'Alcoi era Barcelona, no? I que fora de Barcelona o d'Alcoi era impossible que estiguera en algun altre lloc en un temps llarg. Les seus filles, suposo que les vas conèixer també a l'hora de crear el llibre. Quin record tenen de son pare? Perquè també suposo que s'aniren i ja serien xicotetes, no? Clar, per exemple, la filla xicoteta, Jana, quan mor l'Ovidi té 16 anys, pràcticament. I la filla major, Elena, sí que té més edat perquè és major que Jana. Bueno, i ells el recorden com una persona que també treballava molt, que era molt, molt dedicat al seu treball i que sempre estava viatjant. Jana, per exemple, recorda molt el seu sentit de l'humor i com la gent el parava pel carrer per a donar-li el seu reconeixement, no? De, ostres, pues has vist aquesta pel·li, o uah, que el teu disc que és magnífic, no? I ells recorden molt això, aquest vídeo reconegut en el carrer, no? I que tenia amics de totes les classes socials, de tot tipus d'orígens, no? I que jo crec que això també diu molt de l'Ovidi. Ovidi va viure en un Alcoi molt industrial. Si vinguera ara, canviaria les lletres, faria lletres noves, s'assustaria. Mira, jo crec que d'alguna forma les lletres més crítiques de l'Ovidi, val? Personalment crec que són de total actualitat, val? Perquè la situació dels cantants, per exemple, no ha canviat massa la precarietat en el món de la cultura, continua sent la mateixa que va viure i va patir l'Ovidi, i en l'àmbit del treball en la indústria, pues ara mateix està passant-nos els darrers anys un poc com la situació que va viure l'Ovidi, no? I per tant jo crec que això també és el que ha fet que molta gent trobi en la seva obra un punt de reconeixement, no? De dir, ostres, és que les coses no han canviat tant, no? I l'Ovidi les cantava fa 40 anys, val?
i podrien ser cançons i són actuals. Són actuals. La música de telers no és similar, el rotllo dels telers ha canviat un poquitiu, crec sí. que hi ha menys telers, però sí que és veritat que és un alcoi molt, molt semblant al d'entonces menys cases, cases que estan caiguent molt i desapareixem-nos, però bueno, suposo que li agradaria l'alcoi d'ara mateixa, no? jo pensé que sí. Anem ara perquè esta nit tenim la inauguració, tenim ara mateixa tres exposicions en l'alcoi sobre la seva figura, sobre la seva obra, en el casal d'Ovidi Montllor, que també és un casal que des de ben pront va apostar pel seu nom i està defensant-lo a capa i espada, en el Centre Cultural, i esta nit el president de la Generalitat inaugura una exposició també així en la Llotja de Sant Jordi. De moment tenim molta cosa a revivir. Sí, i a més està molt bé perquè són treballs en reconeixement a la figura de l'Ovidi d'una vessant cultural que ell no va treballar, com és les arts plàstiques, no? I això demostra com la seva influència arriba a altres àmbits que no són ni la cançó, ni el cinema, ni la poesia. Està molt bé. S'ha fet teatre, no sé si en una pel·lícula sobre ell. No me recordo ara si fa uns anys es va intentar fer alguna cosa, no sé si es va acabar o no es va acabar. Hi ha un documental de ficció que es diu L'Ovidi, la pel·lícula que mai es va fer. Ei, sé el que estava pensant ara, sí. I a punt també va rodar un documental molt interessant sobre la seva figura, la seva obra, i TV3 en va fer un altre. M'agradaria que algun dia tot el llegat d'Ovidi estiguera concentrat en un lloc i tinguérem un bon museu, també deia. No estaria mal que estiguera, està tot digitalitzat, com tu has dit, no? Està tot digitalitzat, però poder accedir, veure aquests poemes que queden per publicar, poder-los llegir, estaria molt xulo. De moment, este llibre, el teu llibre, el podem encara trobar per ahir, suposo, no? Que està a la venda. El vas publicar farà 5 anys, en el 20 aniversari, i és una forma també de conèixer pues, al Ovidi poeta, no? Així és. Jordi, moltíssimes gràcies per estar. Ha sigut un plaer haver-nos acostat un poc més a la figura de l'Ovidi, que el dia 4 d'este mes va complir 25 anys des que es va deixar. Des que se'n va anar de vacances, que va dir ell. Bueno, pues l'ho dit, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Nosaltres esta nit se n'anirem a esta inauguració que els he dit amb el president de la Generalitat, diferents membres representants de les institucions estaran ací al COI per a inaugurar una altra exposició sobre l'Ovidi. No se'n vagin perquè encara ens queda programa per davant.